Santi Millán, nova incorporació, benvinguts a la família. Com ha estat això d'entrar a la teva família i retrobar a tots després de tants anys? Doncs la veritat és que jo per sort he tingut millor sort que el meu personatge. El meu personatge arriba després de 10 anys a la família i no és ben rebut i jo m'he trobat com a casa. Jo des del minut 1 m'he sentit ben acollit, m'he sentit que formava part del projecte. Clar, teníem aquesta cosa de entraré en un grup que ja està molt fet i que ja tenen un to molt clar i porten tota una temporada a les esquenes. I la veritat és que superbé, ha estat molt divertit. El personatge que m'ha tocat fer és meravellós perquè té 1000 capes i li passen moltíssimes coses i super contenta d'haver pogut viure aquesta experiència i de que m'hagin donat aquesta oportunitat. Havies seguit la sèrie durant la primera temporada? Sí, l'havia vist, era fan i a més que les coses que fan el Pau, l'Ivan, aquesta gent treballen molt bé. T'hem vist de cites, també si no t'hagués conegut, ara benvinguts a la família, t'estàs convertint en un rostre clàssic de les sèries de TV3, no sé com ho estàs vivint. Doncs mira, ojalà segueixi així, perquè la veritat és que molt contenta d'haver pogut participar en els 3 projectes. De fet, cites tenen el mateix equip de Filmax i que m'hagin rescatat i que hagin tornat a confiar en mi, per mi va ser una gran... Bueno, no sorpresa, perquè en el fons el Cites va ser meravellós, tot el procés també, però de fet em va fer molta il·lusió que em tornessin a comptar amb mi, perquè treballar amb ells sempre és un gust enorme. I com rebran els fills del Manu que torni el seu pare després que els hagués abandonat? Doncs són 3 i de diferent manera, Així com el Fran està content de que torni el seu pare i ho viu des de això, que li agrada. Després està la Sara, que clar, la Sara no m'ha conegut, jo vaig marxar quan l'Àngela estava embarassada d'ella. Clar, ella em mira com un estrany, i a més, clar, amb els referents que té, com un estrany xungo. I el Leiti, que fa el David, fa el paper del David, doncs també no. Ell ja veu que aquest tio no pinta res en aquesta família i no m'acull gaire bé. Parlaves del Fran, no sé si serà el teu gran aliat dins de la casa. Doncs és un dels pocs que encara em té una miqueta d'estimació. És un dels pocs, que m'ajuda i que m'entén i sobretot que no em jutja. Ara la Teresa serà l'exparella del Manu i coneixerem tota la teva família. Hi haurà algun triangle amorós amb l'Àngela? Intentaràs reconquistar el Manu o com anirà? Clar, jo crec que la relació que tenen la Teresa i el Manu és una relació molt especial, perquè els dos venen d'un món d'estafes i d'enganys i crec que els enganxa aquesta cosa, no? De que saben que no poden confiar mai l'un en l'altre i tota l'estona entre ells és com una partida de pòquer constant, de veure qui guanya i veure qui perd, i això els enganxa molt. Clar, és veritat que llavors la Teresa, quan veu que arriba el Manu i que recupera la seva família i que vulguis o no té llaços emocionals, bueno, a ella se li col·locarà a algun lloc i intentarà posar sempre merda pel mig, sempre, ella sempre. I la relació amb l'Àngela com serà? Perquè clar, el Manu no sap que el Nando ha estat amb ella. No, jo arribo i una de les coses que es veu al primer capítol és això, no? De dir, bueno, primer la sorpresa de trobar-me'l allà, què fots aquí, no? I bueno, he vingut a ajudar l'Àngela amb els nens, molt bé. I després, clar, una de les coses que té, el primer que li pregunta, diu, bueno, l'Àngela què, com ha estat amb algú, perquè clar, són 10 anys, es veu amb algú, l'altre, clar, l'altre diu, no sé res, i és una cosa que a mesura que vagi avançant la temporada, jo crec que pesa dins de la relació dels germans, perquè els germans tenen un codi que és no t'enrotllaràs mai amb l'ex de l'altre. Algun familiar que et recordi un personatge de Benvinguts a la família? Algun familiar meu? Bona pregunta. Jo crec que tinc un tiet que podria ser una mica Raúl Dorado, en molts sentits. El típic tiet que veus només pels dinars de Nadal i potser aniversari de l'àvia o coses així, però tinc un tiet bastant similar a Raúl Dorado per aquesta cosa com patosa, però estranya i una mica interessada, però en el bon sentit que al final te l'estimes molt, i sí crec que tinc un tiet una mica Raúl Dorado. També aquesta tardor has estat gravant la 4ª edició de Got Talent, no sé si ens pots avançar més o menys quan s'estrenarà. Pues poca cosa us puc avançar, doncs que vam gravar les audicions, que realment va estar molt bé, que hi ha canvis al jurat, que no estarà ni la Eva H ni el Jorge Javier, i està la Iva Xanta i la Paz Padilla, que són 2 fieres i que estan estupendes, que el talent que ha vingut ens sorprendrà. Hi ha coses molt fortes, tant
tant en l'aspecte de flipar en el bon sentit com de flipar cap a l'altre cantó. També estàs d'estrenar als cinemes amb Gente que viene y va. Per què no ens la podem perdre, tampoc, aquesta pel·lícula? Perquè crec que és una comèdia feta amb molt d'amor, és una comèdia familiar, i amb personatges, bueno, el càsting és impressionant, jo poder treballar amb tots els actors amb els que he treballat per mi ha estat un somni enorme, i tot, des de l'equip tècnic, la direcció de la Patricia Font, tot està molt cuidat, és una pel·li molt bonica i que crec que valdrà molt la pena veure. I nous projectes, a banda de Benvinguts a la família i Got Talent? Doncs una ficció que també vam gravar per Telecinco i a part un concurs que també estem a veure si acaba de sortir i bueno, la veritat és que no ens podem queixar, anem tenint feina. I amb les Mamsels? Nous projectes? Amb les Mamsels estem ara... hem acabat de fer bolos de família, vam fer uns 4 bolos de família amb la Barts i de fet seguirem fent bolos de família de cara més cap a l'estiu, de família, perdó, de màfia, sempre ho dic al revés, però perquè és l'altra obra. I després començarem nou projecte, però que hem de començar a escriure i a treure tot el que tenim al cap. Vull dir que de cara, suposo, a l'any que ve tindrem nou projecte Mamsels teatral, segur. Per acabar, digue'ns per què no ens podem perdre aquest dilluns per la nit l'estrena de Benvinguts a la família. Doncs perquè després pensa que et juntaràs amb els amics, amb els coneguts, tothom estarà parlant i tu no sabràs de què parlen ni podràs fotre cullerada, vull dir que l'has de veure per poder estar al dia. I a més, relació qualitat-preu no trobaràs res millor. Doncs no ens perdrem l'estrena de la Teresa el dilluns a Benvinguts a la família. Moltes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies.